Bon dia, segon dia a Logroño, segona etapa, i això ja comença, 7 del matí. Anem a esmorzar una mica, ens fotrem una mica de pa, plàtan, crema de cacauet, xocolata i potser li foto crema d'arròs amb sucre i llet. Hem d'agafar energies, que avui serà un dia llarg i dur. Va. Ja hi som aquí, sortida en 30-40 minuts. La Rioja Bike Race, segona etapa. 80 quilòmetres, 1.500 positius. Acabar és guanyar 100%. Va, preparats. Següent vídeo des de la bici, sortida. Ens veiem. Bona sort. I això ja comença, ja ho veureu, mare meva. Va. Quilòmetre 23. Fuà, dua't lo guapa. Estem pujant a un mur caminant. Quilòmetre 30. Quilòmetre 44 habitualment. Això és una borrada, falta la meitat. Estic petat. Caiguda històrica de cara, però l'ha salvat prou bé. I ara ja comença la baixada xunga, llarga, fot una por això. Ara amb calma i a la baixada. Passa, passa. Loco, és que no diuen ni gràcies. És increïble, és increïble. Ni gràcies. Loco, aquesta parra llisca un huevos, està ple de fang. Quina tortura, tio. Quilòmetre 50. Pitjor, tothom va a tope. Mare meva.
si no es pot anar amb bici per aquí. Això no es pot baixar, Bueno, ara sí, però queda molta baixada i és horrible. Passant fatal, se m'està fent bastant avorrit. Però bueno, aviam si ara millora. Diuen que hi ha un bikepark guapo. És que està tot superhumit per una hora. I et venen tot per darrere. Aviam, que he deixat. Una mica de pista, quilòmetre 51. Ara és més favorable, però encara queden baixades dures, Va! Això sí que és el bike, perquè ara riurem. Mare meva, mare meva. Oh, xaval, això. Vaya bote cardat. Estic fent les curves el pitjor que es pot. Upa! Com fàcil em sembla això. Aquestes curves coloro. Mare meva, amb la gent em mira perquè veig amb la fucking rígida. Uah! Doncs no veig malament, Guapo, loco! Però és que no em puc empalmar els sacs. Se'm va un salt. Guapo, loco! Quin banquet m'he fotut a l'avituallament. Havia un pastís de xocolata increïble. I el bikepark brutal, el millor de l'etapa. Gràcies. I ja últims quilòmetres plans arribant a Logroño. No m'ho crec. Quin dia. Quin dia. I ja arribant, Etapa 2, Rioja Bike Race. No m'ho crec. Hem tingut una petita caiguda que m'he anat de cara, però a part d'això no em puc queixar, Zero errors, he pogut deixar passar, he adelantat. Etapa llarga, una mica avorrida, però la part final guapa. Uah. Vaya dia, Vaya dia. No m'ho crec. Etapa 2 de 3, Acabés guanyar. Mare meva. Quina tortura. La baixada aquella llarga de pedres, fatal. Però a part d'això, la resta no em puc queixar. I mireu, estem aquí fotuts per tot arreu. Hòsties guapes.
cames. Mireu, mireu. Mare meva. Anem a menjar alguna cosa. Uai, mireu aquí quins hem trobat. Iker, de la Cerdanya, de l'organització. Com ha anat avui? Avui una etapa molt llarga, la veritat, però bueno, són etapes que tenim molta feina perquè hi ha molts desvios en pista, entrades a sender que vas una mica ràpid i a la que et despistes ja t'has colat. Hem patit però ens ho hem passat bé, també. Estava ben marcat, no, per això? Joder, estava perfecte. Guai. Marcatge a la perfecció, tu. Va, doncs ens veiem per la Cerdanya, Èpic. Gran. Acollonant, Marquen el recorregut el mateix dia, tot abans de que nosaltres anem. És flipant, tu. I ara netejar la bici. I aquí la realitat, Organització una mica nefasta, tu. Perquè he començat a desinflar-se la roda. Dec haver punxat just aquí quan estava netejant la bici i ningú sabia on estava el taller mecànic de l'organització. Flipant, loco. Jo no ho entenc, això. I ja que estem amb les coses negatives, hem caminat uns 20 minuts de pujada, perquè eren pujades infernals que no es podien fer en bici, tècniques amb pedres i rampes que són inviables, tothom caminava. Bueno, ja heu vist els vídeos. I doncs res, ara vaig tirant, rasant, hauré de canviar la roda, bueno, la càmera, i mare meva, menys mal que se m'ha desinflat al final. Va, banda positiva. Queda un dia. Això és surrealista, tio. I Calle del Laurel, Lluís, tenies raó, S'ha d'anar. Tothom deia hoy por la tarde a la Calle del Laurel a menjar tapes. Pues s'haurà d'anar també, no? No sé si el David voldrà, però avui hi haurà ambient allà, crac. I aquí el Decathlon comprant càmeres. No volem fallos per demà, I mireu el braç. Mireu. Pam. Cama. Pam. Braç. Pam. Carrer del Laurel, Massa penya, loco. Hòsties. Sí, carn, aquest és el millor. Anem a provar, aviam. Acabem el vídeo aquí, menjant pinxos a Logroño, Calle del Laurel, tu. Demà tercera etapa, no? A sobreviure un altre cop. Eliminats. Adeu.